El Logis Montblanc, que està impulsant Cimalsa, podria generar més de 1.700 llocs de treball quan estigui a ple rendiment. Així ho han explicat responsables de l'empresa pública des de Montblanc aquest dimecres. Un cop s'ha iniciat la comercialització, ho feien la setmana passada, dels dos primers terrenys, de 12 i 6 hectàrees. La inversió total serà de 33 milions d'euros, amb una inversió privada induïda de 175 milions. Cimalsa ha admès que ha començat a comercialitzar els primers terrenys perquè hi ha tres empreses del sector logístic interessades. Asseguren que les empreses demanden terrenys de grans dimensions i que els de Montblanc són únics a Catalunya. Nosaltres hem tret la comercialització precisament perquè ens van venir a veure tres empreses interessades, algunes en les dues peces i altra només en la peça de 12 hectàrees. Llavors, per això vam pensar, doncs ho traiem a concurs i així és tot més transparent. El que passa són logístiques, el que sí que són és logístiques, totes logístiques. Sí que és cert que l'ús industrial també ha estat més en aquest polígon, però les demandes que tenim són logístiques. El termini acaba el 15 de novembre i es prorrogaria un any si finalment cap empresa fa la compra d'alguna de les parcel·les. Amb l'arribada de les primeres empreses i els ingressos que això suposarà, Cimalsa començaria la primera fase d'urbanització, previsiblement a finals del 2023. Montblanc ho veu com una oportunitat per diversificar el sector industrial de la vila, molt centrat ara en el sector de l'automòbil. I com sabeu, aquest, si no vaig errat, un 53% del producte interior brut industrial, doncs el volem diversificar, perquè ja sabeu que tenim gairebé tots els ous posats en el mateix cistell del sector de l'automoció. Això és un risc i, com a bons avaluadors d'aquest risc, cal que fem apostes d'aquestes característiques per part de diversificar. El Logis Montblanc inclourà també una plataforma ferroviària si les empreses que s'hi instal·lin ho demanden. Cimalsa espera poder fer una col·laboració pública o privada per impulsar-la.